Ens trobem a la Costa Brava, concretament a Calella de Palafrugell. L'excursió que proposem avui és fer un tram del camí de ronda entre dos pobles emblemàtics de la Costa Brava, el tram que uneix Calella de Palafrugell amb Llafranc. L'excursió comença des de la platja de les Barques, nom que prové de les barquetes de pescadors que hi podem trobar sobre la sorra. Un cop situats davant la platja de les Barques, el camí comença a mà esquerra, passant per un primer tram d'arcs que voregen la platja de Malespina. Tot seguit, el camí serpenteja per dins del poble, per carrers amb molt d'encant, fins a arribar a la platja del Canadell, la platja més gran de Calella i amb més aforament. Nosaltres seguim el camí que ens portarà al final del poble. Passejant per la façana litoral, podem observar les antigues casetes de pescadors, ara convertides en cases a peu de platja de gran bellesa. Un cop arribem al final de Calella, trobem un indicador que marca el camí en direcció a Llafranc. Arribats a aquest punt, podem gaudir de les barquetes típiques de Calella i les illes formigues a l'horitzó. El camí fins a Llafranc és curt i sense gaire desnivell, ample i en molt bon estat. A mig camí trobem el monument als pescadors. Des d'aquí, en pocs minuts, arribem al mirador, on es pot veure tota la badia de Llafranc, un paisatge impressionant. Ja només ens caldrà entrar al poble baixant les escales i arribarem al passeig marítim. Després d'aquesta curta però meravellosa excursió, molt fàcil pels més petits, decidim fer-nos un banyet i deixar que els més petits juguin amb la sorra del capvespre. Des de Llafranc també es pot visitar el far de Sant Sebastià. Aquest itinerari és millor fer-lo en cotxe, perquè la pujada és molt forta. Un cop a dalt, hi trobarem un hotel-restaurant i un jaciment ibèric molt ben conservat. Recomanem varis allotjaments per visitar aquesta zona de la Costa Brava. Hi ha molts càmpings a la zona que estan molt ben situats i amb molts serveis. Si s'utilitza l'autocaravana per viatjar, a part de càmpings, també Calella disposa d'un aparcament prou cèntric a l'avinguda Antoni Rovira, on s'hi pot pernoctar. Si el que es busca, però, és una mica més de tranquil·litat, al carrer Tenerife, una mica apartat del nucli urbà, trobem una zona d'aparcament al costat d'un gran parc infantil, fet amb construccions de fusta natural, on també s'hi pot pernoctar. El parc és genial pels més petits. Tenen espai per córrer, jugar, patinar. Des d'aquest punt es poden realitzar diverses excursions a peu en bicicleta fins a Palamós per la Via Verda i així visitar les cales, però això serà en una altra excursió. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació a la descripció. Fins a la propera sortida!